Aquest mes de març, el vaixell d'Utopies explora les llengües minoritzades juntament amb Linguapax. Parlarem de la transmissió intergeneracional de la llengua d'herència. Parlarem amb ràdios lliures en llengües minoritzades. Escoltarem poesia en llengües diverses i la nostra companya Rosa Sans entrevistarà la cantautora aranesa Alidé Sans. Tindrem també amb nosaltres la poeta olotina Rosa Vilanova. Serà el proper dia 6 de març aquí al Cafè Art d'Olot, el nostre port de sortida. Vine a fer ràdio amb nosaltres. M'he deixat l'hora, no? 3 de la tarda. Cal anar a dansar amb en Maire, se'n joguen gaire i cal anar a dansar. Se vas en danso, Maria, se vas en danso, tu marit em batrà, mamma, se vas en danso, tu marit em batrà.